El diagnòstic d'una malaltia crònica per a una família sempre, com a treballador social ho veig cada dia, és un dels moments que més recorden les famílies. Recorden el moment exacte, qui els hi va dir, com els hi va dir. Com els hi va dir un metge, que el seu fill tindria una malaltia per tota la vida, que seria sempre i sempre estarien vinculats a l'hospital, o una llarga malaltia, que és una malaltia en què implica una vinculació a l'hospital durant un llarg temps, en què es talla completament la vida del nen o de la nena i dels mateixos pares, no? Una malaltia crònica vol dir un nen que tindrà una situació de salut complexa, és a dir, una malaltia, per tota la vida i que hi serà sempre. I això vol dir que sempre tindrà una vinculació a l'hospital, que sempre haurà de prendre un tractament, que sempre els seus pares hauran d'estar vigilant per la seva salut, que el seu entorn escolar en molts casos no podrà ser l'ordinari. Una malaltia crònica pot ser una crònica simple, pot ser una diabetis, per exemple, en què un nen fent el tractament oportú i adequat pot portar una vida normalitzada, i altres malalties cròniques complexes, com pot ser nens que són portadors de traqueostomia, de botó gàstric, amb dificultats neurològiques, que implicarà un alt nivell de dependència i una incapacitat de poder estar vinculats en entorns ordinaris o, si estan, amb molts suports. Podríem trobar situacions en què no és des del moment del naixement, sinó que és una situació sobrevinguda. Imagina't que tens un fill de 3 anys que un dia pateix un ofegament en una piscina, que ha d'ingressar a la UCI i que quan es desperta ja no és el mateix, ja no et pots comunicar amb ell, no? Són situacions molt dures especialment per les famílies, en què el teu fill, amb el que tu et comunicaves i portaves, era un nen sa, des d'un dia concret deixa de ser el teu fill i per tant has de reconèixer el teu nou fill i tornar-lo a acceptar. Imagina't que en el teu dia a dia tu portes una vida, tens 3 fills, tu treballes, la teva parella també treballa, portes una vida, el que podríem dir, normal, amb una economia més o menys sostenible, i de cop un dia el teu fill no es troba bé durant dies, vas a urgències, i de cop el metge et dona un diagnòstic advers, no? Imaginem-nos, perquè ho coneguem tot, que no és malaltia crònica, sinó de llarga durada, un càncer, per exemple, una malaltia oncològica. De cop, el metge et diu, doncs ara hem d'iniciar un tractament, haureu d'estar durant mesos aquí a l'hospital i heu d'estar, i d'això depèn la vida del vostre fill. Imagineu-vos què passa amb la vida laboral d'aquests pares, imagineu-vos què passa amb els altres germans, el cuidado de qui queden, no? Quin té cura, si hi ha xarxa familiar o no n'hi ha situacions que ja d'entrada són molt vulnerables, i a més amb el context en què estem ara en aquest moment, no? Que hi ha famílies en què ja estan molt fràgils, amb moltes dificultats, amb dificultats econòmiques, de xarxa, i de cop tot això et canvia, no? Des de l'hospital nosaltres intentem donar resposta a aquestes situacions, intentant facilitar uns espais a la família per poder parlar de què necessiten, de què han pensat ells per poder solucionar aquesta situació, de quins recursos tant humans com econòmics com de tot tipus tenen, tant a nivell de xarxa formal com informal, com d'altres serveis, i intentar-los acompanyar en tot aquest procés, no? I primer de tot és preguntar-los com esteu i com heu pensat vosaltres solucionar aquesta situació o viure aquesta situació, no? A partir d'aquí, els recursos que anem activant són eines durant tot el procés. Els recursos que activem poden ser tant coses bàsiques com els tiquets de restaurant, perquè imagina't que cada dia, un dia dinaràs de menú fora de casa, un altre dia també a la cafeteria de l'hospital, però durant mesos menjar cada dia un menú és molt costós per qualsevol economia, no? I en molts casos donem tiquets de restaurant. En altres casos, quan hi ha famílies que viuen lluny de l'hospital, desplaçades, oferim un allotjament perquè els pares o altra família puguin estar a prop de l'hospital, ajudes de transport, perquè hi ha nens que ja quan no han d'estar hospitalitzats han d'anar i tornar molt sovint de casa a l'hospital, i moltes vegades són noves necessitats que les famílies no poden fer front, no? A nivell dels companys de classe, per fer front a aquestes situacions, com per poder acompanyar, entenc que han d'estar molt perduts, perquè moltes vegades el teu amic, amb el que jugaves a la Play, amb el que feies els deures, amb el que t'anaves a jugar a futbol, doncs de cop ja no hi és, està en un hospital i a més estàs molt perdut sobre què fer, si voldrà parlar, si no voldrà parlar.
és difícil trobar receptes i fórmules sobre què fer en cada cas, perquè no n'hi ha. És important, de totes maneres, que el nen o nena senti que hi ha persones al seu voltant que estan disponibles, que senti que hi ha amics que hi estan a prop, i és important que puguin, dintre de les possibilitats, satisfer les demandes del nen, no? A poc, que puguin estar atents en relació al que ens està demanant explícitament o implícitament, no? Que moltes vegades el nen s'aïlla i és important també poder estar present i dir, mira, et sembla si et vinc a veure, et sembla si... què necessites, no? I sobretot quan s'acaba tot, no? La malaltia tornar-hi a ser dintre les dificultats.